El consistori d'Esplugues de Llobregat se suma al suport a l'esport català. La moció que ha estat presentada en el darrer plenari municipal per Convergència i Unió, Partit Socialista, Iniciativa i Esquerra és una petició de l'Associació Catalana de Municipis. És veritat que a més l'Estat doncs, el que fa és posar tota una sèrie de condicions que venen a empitjorar les coses i per tant nosaltres amb aquest tema doncs, totalment a favor d'aquesta moció que han elaborat conjuntament l'Associació Catalana de Municipis i la Federació Catalana de Municipis. Per s'ha de recolzar, s'ha de posar fàcil a la gent que no és professional i que té multitud de socis i nanos i nenes que juguen i fan esport i per tant vetar això posant limitacions i fent-ho difícil no és el que ha de ser. La vam presentar al ple passat, com recordeu, perquè tot just el dia després hi havia un acte del món de l'esport sobre els greuges que l'esport català està patint en aquesta ofensiva recentralitzadora que el govern d'Espanya està duent a terme. En aquell ple del mes passat no va ser considerat urgent, per tant ho hem tornat a presentar a aquest ple, ho hem obert a tots els grups polítics, no als regidors no escrits, sinó als grups polítics, i en aquest sentit doncs, ha estat aprovada per majoria, com heu vist. Des d'Esquerra considerem que des de l'Estat espanyol s'ha llançat una greu ofensiva sobre tot el que és el teixit associatiu, no únicament a l'esportiu, tal que és el que parlava la moció, com també al cultural i tot el teixit associatiu divers. El regidor no adscrit, Roger Pons, també ha votat favorablement, però ha lamentat que no s'hagin posat en contacte amb ell per sumar-s'hi. M'hagués agradat que s'hagués fet algun dia una referència més clara i més concisa a l'esport de la ciutat, perquè afortunadament tenim doncs, molts referents de l'esport de la ciutat a nivell nacional, i en aquest sentit doncs, també hagués estat molt positiu i molt cordial doncs, que s'hagués convidat a la totalitat de la corporació i no només alguns. El Partit Popular ha votat en contra. Nosaltres el que no estem d'acord és amb el contingut de la moció, per tant hem votat que no. I reitero el que vam dir el mes passat i l'altre. Torno a repetir que no cal puntualitzar i fer cada vegada que hi hagi un ple la mateixa moció. Aquest punt de l'ordre del dia va ser presentat en el darrer plenari municipal del mes de març per Convergència i Unió com a moció de caràcter urgent que es va desestimar.